està loca. I de fet és la fugida de la paradoxa, perquè aquí el que finalment he parlat és de la paradoxa. L'atzar va regalar-te una cosa impossible, vas treure un buit amb un sol dau. Tanmateix, l'admiració envers aquest fet et va distreure del tauler de joc. La fitxa era una bola de metall i havies de ser més ràpid que la gravetat. La vida és un pinball a un bar de poble. Si no haguessis deixat passar el teu torn, haguessis vist el pont, el camí més senzill fins al triomf i al centre. Però no, havies de petjar la calavera, 3 tons sense tirar dins la presó, veure follar el necròfil dins la piscina de formol, arribar al laberint i trobar-te al carrer sense sortida, el marcador que diu els gols i que retornis a l'inici per saber, finalment, que pots volar un cop despert, que el teu destí no ha estat el de guanyar, sinó romandre i explicar matemàticament la poesia que portarà els teus fills a la sortida. Xiti, xiti, bat, bat.